El primer, constatar que, evidentment, en un mes queda de plaç el Ministeri les al·legacions i en un poc de temps. Aquest informe de la Comissió del Viatge de la Val d'Aran ha vingut a demanda de Patrimoni de la Generalitat, que ella qui s'ha dirigit a l'Estat en que emetessin l'informe. Per tant, Patrimoni de la Generalitat l'ha de traslladar al Consell General d'Aran, en tot això també han passat uns dies. L'informe se basa en rebutjar les 4 alternatives que ha presentat el Ministeri, totes elles rebrembant i recordant que totes les alternatives presentades pel Ministeri han una molt forta afectació visual, sobretot en els nuclis urbans de la Val d'Aran. Per tant, considerant també que tots els nuclis de casc antic de la Val d'Aran són declarats com a becil, evidentment que des d'aquest aspecte cultural era afectació que tota aquesta gran infraestructura ha en relació als nuclis de la Val d'Aran és un motiu d'impacte negatiu. Per tant, l'acord que s'ha prenut avui és de rebutjar les 4 alternatives presentades per l'Estat.